Te selecciono 5 novetats que no seran segurament els rànquings de més venta, però són novetats de moltíssima qualitat i que val la pena tenir en compte. S'acaba de traure una traducció del soneig de Shakespeare, la que va traduir el Gerard Vergès, en l'ajuda del, bueno, el Sam Abrams i el Gerard Vergès. Llavors, algú que vulgui recuperar el soneig de Shakespeare de la seva traducció, val la pena comprar el llibre. Un altre llibre que també trobo que és una delícia són de la Carme Cruelles Rosales, un llibre que se diu Delta, li publica Viena Edicions. Un altre llibre que s'acaba de presentar fa molt poquet, seria més bé com un assaig, un pensament per a la gent de les Terres de l'Ebre, donar aquesta identitat. Terres de l'Ebre, Frontera frontissa, del Xavier Vega, l'anterior delegat de Cultura de les Terres de l'Ebre. Un altre llibre que penso que s'ha de promocionar i s'ha de fer una bona lectura i s'ha d'agarrar en carinyo és L'incert Albert, el Josep Igual. Josep Igual escriu molt bé. És un dietari, val la pena, vull dir, durant uns anys és com ell percep el dia a dia. Una altra novel·la que la situaríem a la Ribera d'Ebre seria la Pilar Romera, Li deien Lola. Val la pena també llegir una novel·la situada a la postguerra, també molt propera a la manera d'escriure i molt bona lectura. I després me n'anem a la Sènia, una dona que també acaba de traure la seva segona novel·la, que es diu Marta Tena. El llibre és Tots els colors del vent. El vent és important a aquestes terres. Diríem, se veu reflectida la seva família en la història de la novel·la. Això seria una miqueta una pinzellada del que serà Sant Jordi.